tavernes de la Valldigna fa balanç dels danys provocats per la Dana. 33 alumnes de poblacions afectades per la Dana són acollits a centres educatius de Gandia. La línia CU de Rodalia estarà operativa al 100% en un mes i mig. Així ho confirmava Renfe en un comunicat. Això sí, s'han fet esforços per a reforçar el servei que es presta ara entre Gandia i Silla. Aquest cap de setmana es duia a terme una complexa operació per a traslladar per carretera des de la Fonteta de Sant Lluís a València fins a Silla dues unitats de trens de la sèrie 447 més una dièsel de suport. Així, a partir d'esta setmana, passem de tindre 5 trens disponibles a 7. Una operació complexa, ja que ha suposat el desmuntatge, transport i muntatge d'aquestes unitats. El trasllat s'ha realitzat per la nit en camions góndoles. Recordem que actualment hi ha un tren cada mitja hora entre Gandia i Silla. Des de Silla a València s'ha establit un servei directe d'autobús amb una freqüència de cada 10 minuts en dies laborables. La platja de la Goleta en Tavernes del Valldigna s'ha quedat una vegada més sense arena. És una de les conseqüències que les últimes tempestes han deixat en el municipi, l'únic afectat oficialment per la Dana del passat 29 d'octubre. Este cap de setmana el consistori feia balanç davant la delegació del govern. Va ser en una reunió telemàtica entre els alcaldes i alcaldesses de les poblacions afectades amb la delegada del govern, Pilar Bernabé, el secretari d'Estat de Política Territorial, Arcadi Espanya, o el director general de Cooperació Autonòmica, Rafael Briet. Durant esta trobada, l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, donava a conèixer els danys que el temporal ha provocat en el municipi. La reunió va ser per a nosaltres un baló d'oxigen, era una mà amable que se'ns va donar per a donar-nos moltes respostes a tot allò que a dia d'avui, des del Consell, ni tan sols ens han preguntat a Tavernes ni on estem, ni com estem, ni quines necessitats té el nostre terme municipal. Tavernes ha patit una de les pitjors inundacions de les últimes dècades en quant al terme. Dos quartes parts del terme han quedat afectades, patint ara, conforme veuen, ja eixa afecció, no?, en els camins. Totes les solcides fan que els camins siguin pràcticament intransitables. Ara, que tocava ja l'època, no?, de recol·lecció de l'agricultura, sent el primer i únic motor econòmic que tenim en quant a minifundisme i també pues, a tot el tema de citrícola. Encara així, tenen un poc d'esperança, ja que en esta reunió se'ls va comunicar les línies d'ajudes posades en marxa pel govern, a les quals podran acollir-se. La situació, com diem, és especialment dramàtica a la platja de la Goleta, que de nou s'ha quedat sense arena. Hi ha xalets, literalment, dins de la mar. Una situació que ha portat al límit al municipi i als veïns, que veuen que reposa l'arena una vegada i una altra sense una solució definitiva. La Goleta ha quedat en una situació dramàtica, catastròfica. Jo no ens ho esperàvem de la magnitud i de la ferocitat, no?, en què ha arrasat pràcticament 50.000 metres cúbics d'arena. Tot allò que semblava, no?, un alè per a Tavernes, que en aquest últim any s'ha fet una aportació importantíssima amb una quantitat grandíssima d'arena, no ha servit per a res. Per això aprofitem per reclamar una vegada més ja aquest projecte definitiu. Necessitem solucions, necessitem ja una solució definitiva, perquè no podem estar cada volta que plou mirant al cel demanant per favor que no s'emporti l'arena de la manera que ho ha fet en aquest últim temporal. Gandia acull a 33 alumnes procedents de poblacions afectades per la Dana de finals d'octubre. Una petició que llançava Conselleria d'Educació perquè els centres educatius d'altres localitats acolliren els estudiants que no poden acudir a classes perquè les seues aules han estat afectades per les inundacions. La veritat que el mecanisme ha funcionat molt ràpid. Gandia torna a demostrar que és una ciutat oberta, una ciutat solidària, i estic molt contenta perquè la voluntat de tots els centres ha sigut agilitzar-ho el més pront possible i que aquestes famílies tingueren aquest servei cobert tan important per a tornar a la normalitat. En concret, s'ha acollit a la ciutat a xiquets i xiquetes de famílies que d'alguna manera tenen vinculació amb Gandia per motius laborals o personals. Una iniciativa que estarà vigent fins que els centres educatius afectats puguen reprendre la seva activitat. Per moment, després de setmanes sense classes, este alumnat d'infantil i primària ha pogut tornar a les aules. Estan acollits en tots els centres, en totes les edats, també en la xarxa d'escoletes. Tenim ja un xiquet que està anant al centre històric i la veritat que valorar-ho molt positivament. Les famílies estan molt agraïdes i
donar suport i col·laborar en aquests moments tan difícils per a aquestes famílies des del sistema educatiu de la ciutat, crec que és una molt bona notícia. És la germandat del Cautivo d'Oliva i la seva banda de cornetes i tambors que celebraven el dissabte el seu 10è aniversari, un acte que dedicaven a les víctimes de la Dana. A més, van comptar amb la participació especial de la banda del Santíssim Crist, de les Tres Caigudes, de la germandat de l'Esperança de Triana, de Sevilla. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. Dia per a analitzar i molt del club de futbol Gandia en l'empat a dos del conjunt blanc i blau front al Novelda. Els de Diego Miñana van jugar dos partits diferents dins del mateix encontre, on en la primera part no van ni aparèixer per ningú lloc i en la segona van saber rectificar i mostrar la bona versió d'ells mateix. Abans d'iniciar-se aquest xoc es va guardar també, per cert, un minut de silenci en memòria de les víctimes de la Dana i com a homenatge a les persones afectades. El club de futbol Gandia, a més, va lluir un equipatge especial amb la senyera per a tindre presents a les víctimes de la Dana i les persones damnificades que continuen lluitant per alçar-se. Ja en quant al partit, no va ser fàcil, ja que en la primera part els gandians no van trobar el seu lloc, van encaixar molt pront el 0-1, una acció desafortunada, i es van anar al descans amb un 0-2 en contra, molt merescut. Però el pas pels vestuaris va fer reaccionar el conjunt de Diego Miñana, que en la represa van exhibir la seva millor versió per a no sols igualar la contesa amb dos gols d'Usman, que va eixir al descans, sinó per a fins i tot tindre opcions d'haver inclús guanyat el partit front al Novelda Unión Club de Futbol. Un partit que dos parts diferents, una primera part per a ells, és una llàstima, minut dos anàvem perdent, jo crec que ens han faltat un poc d'intensitat. També és de veres que el primer gol s'esbara el central i tenim mala sort, però no podem encaixar tan pronte. Hem de ser més intensos i són coses que passen i coses que és un nostre karma, no? La segona part és totalment diferent. La segona part hem canviat, hem rectificat i hem tractat d'arribar una miqueta més i estar un poquet més amb nosaltres volíem. Ens ha eixit bé, hem tingut la sort de marcar pronte i jo crec que han sigut superiors també. Bueno, l'expulsió d'ells també ens afavoreix perquè som un jugador més i ja ha sigut una llàstima que no puguem marcar el tercer. De totes formes, em dóna per satisfet perquè hem fet una segona part i ara reflexionar sobre la primera i intentar millorar per a futur. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.